Tio, Jordi, és que anar a Moros ara... que tenia plans. És que han inaugurat un rostidor de pollastres i... és que no puc dir que no. Però de particular. Vale. Però un ratet, una horeta més no, eh? Máqueres, enredrador, tunante y mala gente. Artista sí. y músic. ¿Cómo estás, amigo? Bé, bonico. ¿Ve? Bé. Vale, va pues. O sea, lo de anar a tocar a Moros era para posar. Pero yo soy percusionista, tu ja saps que soc un enredador per definició. Si anava a Moros, jo és que no tinc cos. No. M'havien convidat, és que m'han convidat per anar a una inauguració d'un rostidor de pollastres. Pues anem al rostidor, anem on vulgues. La qüestió és mullar. Fills de putes! Això es pot dir? Sí, clar. No, però no. Tots els percussionistes tenen una part porno que jo sincerament no m'explique. Per què? Perquè sí. Conta'm-ho això. No ho sé, cuéntame tu, que eres percussionista. No, pues a veure, que a mi no m'ha funcionat això en la vida. ¿En serio? En la vida. I can't believe it. També, no, però és que jo no sé lligar. Hosti, si haguera continuat estudiant percussió... Què haguera fet? Què haguera fet? Pues hagués d'acabar con Nacho Vegas mort en un portal. Animal. A mi m'agrada l'humor negre també, això és bonic. Un negre combinant tot. Sí que és de veres que jo quan m'ho vaig plantejar vaig dir què faig? Agarre i em faig percussionista? Perquè a mi m'agrada molt tocar la bateria, moltíssim. I... Matís, no és el mateix ser percussionista que baterista. Sí, però, clar, correcte, a veure, ahí n'hi ha tela que cortar. Estamos hablando aquí muy a la ligera. Sí, però vaja, és que jo encara més xulet, jo volia ser bateria. Hashtag Bombardino no és la tuba xicoteta, que toques la tuba. Jo toco la tuba molts anys. En la banda Castellar. Correcte. Muy bien. ¿Me vas a hacer un debat a banda? No, perdona. No, en absolut, encantat. És la costumbre. Ja has participat en de banda i vull que participes més avant, també. Això ja els oients ja ho saben. Almenys no te recordes? Igual ara mateix estàs demostrant que no escoltes de banda. Sincerament. No t'alces a les 9 del matí. No, però bueno, saps que sempre pots escoltar un podcast i en la web i tot el rotllo, això modern, ara que... Síguenos en podcast. Modernor, síguenos en podcast, @devanda. Mira si he corregut terres. Mira si he corregut terres. Cuidao en el gos Pepí. Pero si es que van locos. Van pidiendo muerte. Ese perro pide asesinato. Vos han donat un premi, tío. Nos han donat un premi, sí senyor. Però a tu, al programa... No, a mi no, a quin sant de mi. Al programa. Al programa mos han donat un premi Hermes, que són els premis que repartís la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, o sigui, la federació tota la vida. Mos han donat un premi a millor mitjà de comunicació que parla de bandes de música. Nosaltres sí que és de veres que hem fet un programa de bandes diferent al que habitualment solia ser un programa de bandes, perquè nosaltres ens fixem en les persones, perquè a la fi és l'important, i de fet el premi és l'han donat per això. Dic, és que mos donen un premi per fer la nostra faena, al final, saps? Però això és bonico, que... Tant que és bonico, però vull dir que a la fi ho agafem amb molta estima, ens ajuda a impulsar-nos també de cara a tot el que ve i vindrà. Al final és la nostra feina i hòstia, pues mola que te la reconeguen, la veritat, no vaig dir-te ninguna mentira, mola que te la reconeguen. Quan es començares a parlar en el discurs, ¿sí? Hay algo que te diga, por favor, ¿puedes hablar más despacio? Clar, de normal parla pressa i tal, però quan parlen a la ràdio és com bon dia, com estem així, molt bé, tal... Impostem una miqueta, saps? I sí que és de veres que els meus amics diuen per què fas això? Vale, guapo, ¿este conoces? Este és del... Sí, este és del poble. Pues dona el meu número. Sí, este és del poble, sí. És de Zara a la mierda. A la mierda. I tu dus camises de Zara. No són de Zara. El teu outfit sempre m'ha encantat. Outfit. No és de Zara, he de reivindicar que és d'una empresa espanyola que fabrica les camises, o sigui, que és artesanal i tot el rotllo, que no és made in Bangladesh. Per molt menys ha tirat la gent del cotxe, jo ja t'ho he de... Pues mira, és que això és de taronja que si vols em pots acollir ja, sinó que vaig del cotxe i arreando. Do you remember the day and the night?
Maravilla. Mel, fantàstic. És que dic una cosa, Sí, per favor. en la vida he provat jo les drogues. Si vols tu, Bru, si no, no t'ho cregues. Siguem percussionista. Hòstia, Com no puc dir el mateix. Però drogues en la vida. Drogues no. pues me pareix molt bé. Amigos. Estamos en campaña drogas no. Campanya drogues no. No. Músics, borratxos, drogats. Mentira. Borratxos sí. Drogats no. Molta gent diu, no, és que aneu a passar-s'ho bé. No, anem a Perdona, treballar. no. Que mos ho passem bé treballant no significa que no estem treballant. Correcte. I no sempre t'ho passes bé. Pues bueno, estos son mis campos, estos son mis tierras. Así som m'ha criat jo de menut. Que guai. Se te nota ahí el punt salvatge. Tienes ese punto ahí de... Madre mía. Si t'arrime, t'arrime. T'arrime cebolleta. Lo que siga. Quina mania de xarangues de serena. Hòstia. Hòstia, això és un temazo. Saps a què em recorda això? Quan anaves a clubs de homes en camisetes en rejilla. No ha anat, no he tingut l'ocasió d'anar. ¿No tienes una camiseta de rejilla? No. No soy quien crees. Aburrido. It's raining men. Boom. Aleluya, it's raining man. Em porta bons records també, Sí. perquè recorde que la posàvem molt en M80 Ràdio, que va ser una de les primeres ràdios que jo vaig escoltar. ¿Y si era Chimo Rovira? No ho sé. No ho sé, no ho he vist. Si ho sabeu, poseu-ho així baix. Això queda molt d'influencer, no? Tu que eres influencer. Sí, jo sempre ho faig, però després no ho fique. Mireu ahí baix. Vinga, buscar en Wikipedia. Oh, lo. Mediterrània és una festa i una cançó sense sentir. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Sí. Piu, te puc preguntar una cosa? Sí. Tens un piu dibuixat ahí? Sí. Pues ahí está. Pero este es un... El piu de Molins, ahí está. El dibuixat d'ell. Dibuixat. Do, re... I després ha estat 6 anys... És que ni el temps, cabró. Do, re... Però soc percussionista, què t'estranyes? No, vaig estar estudiant 6 anys a l'Escola de Música del Poble i en el moment de que vaig dir conservatori o ràdio, perquè jo fa 10 anys ja, en broma, que estic fent la mà per la Hòstia. ràdio. Jo als 12 anys vaig fer el meu primer programa Guarda. a una ràdio local. I que sí, que el que estàvem dient abans, no? Que la punxa quan naix ja punxa. Als 12 anys vaig començar a fer ràdio i vaig dir, vale, pues què decidisc? Invertir el meu temps lliure fora més enllà de l'institut en agarrar i anar-me'n a estudiar música o me'n vaig a fer la mà en els micros. I res, i vaig decidir la ràdio i la banda, o sigui, per mi la música és la banda, que això crec que també és important remarcar-ho, perquè no és el mateix ser músic professional, treballar de la música, que ser músic de banda soldador raso. Ser músic de banda què és? És pegar bacs, és anar d'arxivero a la teua banda de baes i a organitzar carpetes, és preparar el sopar de Santa Cecília. A mi el que m'agrada és això. A mi m'agrada tocar, òbviament m'agrada tocar, me desfoga tocar, imagina't també com a tu, com a bon músic que eres, però jo no tinc la capacitat, pense, per ser músic professional, com si que, per exemple, és mon tio o és la meva cosina que està en Suïssa ara, vull dir, jo tinc família que són músics professionals i que es va superbé, però jo, pues mira, escolta, un poc la... Preferisses la banda, Preferís la ràdio i la banda. Preferís, i ara, clar, és que si fusiones aquestes dues coses, estic fent exactament el que més m'agrada, que és conèixer la gent que fa que les bandes de música valencianes siguin el que són. Si em preguntaren ara com estàs, jo te diria que en un dels millors moments de la meva vida, la veritat. O sigui, tu saps la quantitat de gent que aglutinen les bandes? És que això és el major tresor que hem de conservar. I que fa molt de poble. Bo, i tant. És que una banda fa poble. Encara flipe quan anem a gravar a pobles perduts jo què sé, de les comarques de... Fa poc vam estar ahir a l'Alcalatén, a la banda de Llucena. Llucena, que és un poble, que és un pobliu menudet, i té una banda fantàstica, tio. O sigui, és que això és... Que meravella. És de veres, és una meravella. I bueno, pues intentem mostrar-ho i ja està. No és que no fem una altra cosa. Al final, deixem els micros de la ràdio pública valenciana a la gent que
que el País Valencià sí que el que és, i les bandes de música, hòstia, pues ara me diràs tu que no. És patrimoni, és... cultural importantíssim. Esta és la versió de Ahmed, està molt xula també. Hòstia, Ahmed. És un disco fantàstic, Brutal. La perxelera està mala, ai, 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 ai. La perxelera està mala i no saben lo que té, que ha dormit en camisola, morena de... Però és que ho has dit tu, ahí està la clau, no? Que és el que diu Pep Damé, és que el que és del poble, no és de ningú. Correcte. I, hòstia, Pep, jo de major vull fer com Pep. Fa temps, no oblidat, quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. Les nits no moren mai, doctor Prats. I la Pato. Meravellós. En la lliçó, en llàgrimes, guardem ara records. Un dia el meu pare em va dir, la joventut se'n va i agafant-me fort va continuar. Pepiu! I un dia deixaràs enrere el món, viu una vida que recordes, i m'ho explicaves quan sols era un infant. I aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai. Hey, hey! Des de la Pato, per mi són... És una grandíssima orquestra. Són mi amor, sí. És una grandíssima orquestra. M'estimen molt i ells crec que també m'estimen a mi. O sigui, que no cantes bé, Calvo! No cantes mal. No cante mal? No, sincerament no cantes mal. A mi m'agrada mostrar-te el meu terme. A mi el meu poble m'agrada, però el que més m'agrada del meu poble és el terme. El terme és molt bonic. Això és la típica casa abandonada És una llàstima. que si tinguera diners me la comprava i la reformava. Més diners? Més diners? Perdona, treballo en la ràdio, no en la tele, com tu, eh? Na. Ay. Volveremos a casa. Mira, i tornem al poble, volveremos a casa, qué bonic. És una senyal. Mos ha quedat més bonico que l'hòstia. No te sentirás vacío nunca más. Ai, Pepillo, mira, acaba emocionat i tot, sí. Chico. És important tornar a casa i és important no sentir-se buit. No, és que... Que sentimental mos hem acabat, Pepillo, me cago en la sombra. Soc un tio molt sentimental, Crec que no ho paré. Soc un tio molt sentimental. És que estic segur que és així. Sí. Perquè a més és d'estiles humanitat. Perquè som humans, tio, és que al final se mos oblida que... Sí. I més en el nostre mundillo, també t'he de dir, He fet bona selecció, Això què és? Hombre... Un temazo! Mira. Mira el borró. Agarra borró. No, tampoc. Tranquil. Mira, anem a fer un poc de publicitat subliminal. Hermanos company, veus? El taller de mon pare. És un partidazo, Escolta. Si arribes a ser maricón no te m'escapes. Cap a on? Dreta, Vols que te diga que esta va ser la primera marxa moro que vaig tocar en Estimbals? Sí? Sí, O sigui que senyor. també té un... També té significat. És molt xula. Avant creuats! Per Sant Jordi i per el coll, avant l'entrada! I això. Que trompetes allà dalt. Estàs aporronant, Molt! A mi m'agrada, en esta sobretot m'agrada tocar la caixa, però igual tocar això, en la caixa, en els timbals, en el bombo, el que siga, davant d'una fila, d'una comparsa. És que això tens que ser músic. Això tens que ser músic Tens que ser- o moro o cristià. Lo bonic de fer música és la gent en qui la fas. Sí senyor. Jordi, tu
¿Tú eres pollón? ¿Dónde está la baqueta? ¿Tenemos respuesta? Eso son 24, 32, O més. 32, 40, eso son 40. Pues per ahí estarà. No te pareix molt? Sí. No la dobles com Normal. No, Soc pero- normal. ¡Ay, que me va a dar la Jo tinc caja! Un regal pa tu. La caja! Les baquetes perquè te recordes de mi. Che! Nises vaig fer l'entrada de moros i cristians d'on tinguem d'enguany. I sinó que mira, encara tenen ahí un poquet de amor a moros i cristians, que jo sé que tu també fora suat, corrino. Che, dame una abraçada. Ai. M'ha encantat, tio, de veres. Pepiu. No, de veres, t'ho dic. Moltes gràcies No, per gràcies. acompanyar-me Gràcies a tu. furtar. Furtar taronges. Si és que el terrrisme mai saps el que A va furtar passar. taronges. És, anem a un asador de pollos. No, anem a furtar Anem a taronges. furtar taronges. M'enduc unes baquetes, m'enduc el conèixer que ha sigut un puto plaer. I ara hora de que ens coneguem en persona Sí. i tinc Tenia una ganes. proposta molt xula que encara no la puc dir, però que participaràs. Hasta aquí puedo leer. Una vecchia bretone. En recordes, xica roja, quan festejàvem, i a la porta de casa mos assentàvem. I què? I tu et ries, i en això em demostraves lo que em volies, Vamos!